A Menorca hi ha 73.591 cotxes donats d'alta, és a dir, que paguen l'impost de circulació a algun municipi de l'illa. A 5 de les 8 poblacions, la proporció de vehicles és més gran que el nombre d'habitants amb edat per tenir carnet de conduir. La ràtio més alta és a Alaior. Hi ha 1,09 cotxes per persona. Li segueix Es Mercadal amb 1,04 i Maó, Sant Lluís i Es Castell amb 1,01. Al carrer es constata que cada família, com a mínim, té un cotxe. Tenemos dos coches y somos dos adultos y una niña de 14 años. Así que tenemos un coche por adulto. Se da la noticia carnet y dice que me sentí muy bueno. Son dos coches. Hay gente que, amigos que tienen 4 o 5 coches y ¿para qué? Mucho gasto y además que no los usan. 4 parejas, 8 coches. Somos dos, mi marido es autónomo, tiene el de la empresa y soy yo la que utiliza també para trabajo. En un altre canasso només en tenim un, només disponim d'un cotxe. Des de Pime Menorca expliquen la desproporció de cotxe per habitant amb les empreses de lloguer locals que inscriuen entre 50 i 200 cotxes com a un únic titular, però també hi ha una altra raó. Hi ha un nombre de gent que té casa a Menorca, estranger sobretot, que tenen un cotxe aquí, i pel fet de tenir una casa aquí poden tenir un cotxe matriculat i domiciliat en els municipis de Menorca, i això també són cotxes que només roden molts d'ells 15 dies en l'any, que és quan venen de vacacions. No? De fet, cada vegada hi ha més empreses que es dediquen a guardar aquests vehicles perquè els seus propietaris els tinguin a punt quan arriben a l'illa per passar-hi l'estiu. Estudis de la patronal confirmen que un 60% del parc mòbil censat a Menorca està aturat la major part de l'any.